És algú que té el cor partit entre el dret i la política i que ha viscut molt bé aquests 4 anys de servei públic al país. Ara el trasllado al Consell General i també amb ganes i d'emprendre al mateix temps i de seguir conciliant vida familiar, vida laboral i els amics, que són una part molt important de la meva vida. D'aquests 4 anys, si t'haguessis de quedar en un sol moment, quin seria? És complicat, Et diria que em quedo en el moment en què aconseguim, després de la primera onada de pandèmia, fent una feina intensiva amb tots els tècnics i amb el ministre de Salut, de poder decidir que l'esport, l'activitat física, és una solució i no és un problema i que el que farem és molta feina de protocols, molta feina d'organització per evitar els contagis però per seguir fent l'activitat física. En l'equip, jo estava acompanyada del Justo Ruida, el secretari d'Estat i de tot l'equip de la secretària d'Estat. El que t'he de dir és que ha estat un projecte molt participat, hem estat la veu i els representants d'un equip de persones que volien treballar al servei de les federacions i pels esportistes. Per tant, amb això et contesto una mica la pregunta dient que sempre hi ha coses a fer. Tants projectes surtin de la mà de les federacions, de la necessitat de l'esportista, tanta feina quedarà per fer. Sí que guardem la satisfacció d'haver omplert de serveis al CTO, d'haver trobat una estructura, d'haver entès que aquesta estructura, amb una inversió moderada, s'han aconseguit poder donar als esportistes uns serveis que els havien d'anar contractant fora, potser alguns al país, alguns altres a fora, i que també això els farà poder treballar conjuntament, entendre's millor els uns als altres i, evidentment, avançar. Per tant, haver completat aquest estadi, vist que ja teníem la instal·lació, sí que ens dona una sensació d'haver tancat una etapa i poder fer un pas ferm cap a l'ampliació d'altres instal·lacions. Per què? Doncs perquè el que fem és, d'alguna manera, seguir donant veu als esportistes que ens diuen estem en un país d'hivern, necessitem més instal·lacions esportives perquè la pràctica coberta és essencial durant la temporada d'hivern i, per tant, aquesta culminació del projecte d'ampliació del CTO i també conjuntament als comuns anar millorant les diferents instal·lacions són els que pensem que ens han de tornar a donar projecció per seguir fent passos endavant com aquests que parlàvem abans, de dir, venim del darrere, hem anat avançant, però en aquest punt necessitem més instal·lacions per seguir avançant.